Per tal d'estudiar el moviment sobre un pla inclinat, el primer que hem de fer és identificar el cos en moviment del qual anem a estudiar. En el nostre cas és el quadre verde que tenim situat sobre el pla i cap a on es va desplaçar. Pot ocórrer que al deixar el cos sobre el pla es quede en repòs o que es desplace. En el cas de que ho faça, que es desplace, el cos ho farà en sentit descendent. Aleshores, aquest serà el nostre sentit del moviment. Seguidament hem d'identificar les forces que actuen sobre el cos. Per una banda tenim la força pes, que és la força d'atracció de la Terra sobre el cos i que va dirigida cap al centre de la Terra. És perpendicular a la superfície horitzontal. Com que està recolzat sobre la superfície del pla, també existeix la força normal, que és conseqüència d'estar recolzat sobre aquesta superfície i sempre és perpendicular a la superfície de recolzament. I si el pla té una superfície rugosa, aleshores n'hi haurà una força de fregament, que com sempre s'oposa al moviment, anirà en sentit contrari al sentit del desplaçament. Al representar les forces, hem d'aplicar-les, representar-les sempre sobre el mateix punt. Triarem el centre del cos, llevat de la força de fregament, en la que podem fer una excepció i no representar-la en el centre del cos, sinó en el punt de fricció. Seguidament hem de triar un sistema de referència, que és l'eix de coordenades. Aquest sistema de referència es situa en el centre del cos on nosaltres apliquem les forces i es fa coincidir la direcció de l'eix X amb la direcció del moviment. Aleshores, el sistema de referència nostre quedarà de la següent manera. Com a sentits positius dels eixos es tria per a l'eix Y el sentit ascendent cap a dalt i pel que fa a l'eix X es tria el sentit del moviment, és a dir, en aquest exemple el sentit positiu de l'eix X serà en sentit descendent. No sempre serà així. Si nosaltres col·loquem un cos, per exemple, en la base del pla i el llancem cap a dalt, el moviment serà ascendent. Aleshores, el sentit positiu de l'eix X també serà en sentit ascendent. Les forces normal i força de fregament coincideixen a les direccions dels eixos de coordenades, però el pes no coincideix. Aleshores, totes aquestes forces que no coincideixen amb els eixos de coordenades s'han de descompondre en les seues components cartesianes. Aleshores, el pes hem de descompondre'l en la component Y i en la component X. Per això necessitem saber quin és l'angle que forma el pes amb algun dels eixos de coordenades. Aleshores, si ens fixem que el pes és perpendicular a la superfície horitzontal i la component Y del pes és perpendicular a la superfície de desplaçament, l'angle que formen aquests dos vectors és el mateix angle que formen precisament les seues perpendiculars, és a dir, l'angle d'inclinació del pla, que coincideix en l'angle que correspon a l'angle que forma l'horitzontal amb la superfície del pla inclinat. Així, la component Y del pes serà igual al pes per el cosinus d'aquest angle i la component X del pes, que és igual al mòdul a aquest costat del rectangle que dibuixen, serà igual al pes per el sinus de l'angle d'inclinació. Finalment, apliquem l'equació fonamental de la dinàmica a cada un dels eixos de coordenades, de manera que la suma de forces o la resultant de les forces és igual a la massa per l'acceleració en aquest eix. Totes les forces que actuen en el mateix sentit es sumen i les que actuen en sentit contrari es resten. Aleshores, la suma de forces al llarg de l'eix de les X serà igual a la massa per l'acceleració del cos i pel que fa a l'eix Y, com no n'hi ha desplaçament, la resultant de les forces és nul·la. Si avaluem les forces al llarg de l'eix de les X, tenim en sentit positiu el pes en X i en sentit negatiu la força de fregament. Aleshores, ens quedarà que la resultant de forces en X és igual a la component X del pes més la força de fregament i això és igual a la massa per l'acceleració del cos. I pel que fa a la suma de forces en Y, que ja hem vist que és nul·la, serà igual a la normal que va en sentit ascendent menys la component Y del pes que va en sentit contrari.